L'oficina de Sabadell Habitatge ja té noves instal·lacions. Estan ubicades al despatx Lluc i el seu objectiu és assessorar i resoldre dubtes relacionats amb l'habitatge. Els sindicats de comissions obreres i UGT s'han concentrat a les portes de l'Ajuntament en contra de la reforma laboral. Volen que el ple presenti una moció sobre la reforma. La Rua de Carnestoltes arrenca diumenge a les 5 de la tarda a Francesc Layret. Hi haurà 12 carrosses i 14 comparses. Aquest any els sabadellencs s'han gastat una mitjana de 15 euros en les seves disfresses. El Rally de la Llana es farà el dia 25 a Sabadell. El pilot de Fórmula 1 Jaume Alguersuari ha presentat aquest any la competició, que ja va per la 8a edició. Els sindicats de comissions obreres i UGT del Vallès Occidental han iniciat ja els actes previstos en contra de la reforma laboral amb manifestacions davant els ajuntaments de Sabadell i Terrassa. Les protestes i tancades simbòliques programades pel dijous dia 16 es van dur a terme arreu del territori català amb mobilitzacions a les principals ciutats de Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida. A Sabadell, una cinquantena de persones van concentrar-se davant l'Ajuntament per mostrar el seu rebuig a la nova llei laboral. S'ha aprovat la presentació de la moció que l'hem presentat, per tant, donem les gràcies per la rebuda, per la sensibilitat i per el suport que hem trobat. En aquests actes, els principals delegats de comissions obreres i UGT van lliurar als alcaldes de cada municipi una proposta de moció en contra de la reforma per tal que els consistoris aprovin el text dels seus plens. També van voler demanar als alcaldes que no aprofitin el decret per acomiadar personal. La reunió ha anat bé, els grups que han vingut han sigut receptius amb el tema i són conscients de la gravetat de la situació en la qual ens enfrontem. Les seves pretensions són clares i tenen com a objectiu mostrar a l'executiu estatal el rebuig social a la reforma, fer que es compleixin els compromisos entre l'Estat i la Generalitat en matèria de finançament i enfortir els serveis públics en un moment en què gairebé el 30% de la població aturada ja no rep cap mena de prestació ni subsidi per desocupació. El que volíem és que el conjunt de la ciutadania, a través de la seva administració, la que està més propera, la que coneix els seus problemes, les seves necessitats, sobretot la gent que està patint més, doni suport a les mobilitzacions i a les reivindicacions que fem des de UGT i Comissions Obreres. Les concentracions de dijous, a les que se suma la jornada d'informació feta divendres al transport públic i a les oficines del SOC, han servit de preparació de cara a les manifestacions convocades a tot l'Estat aquest diumenge, dia 19. De la ciutadania que participi a la manifestació del diumenge, com ha dit l'Antonio, a les 12 del migdia, diagonal Passeig de Gràcia. Ha de ser una manifestació potent i és el començament només del que anirà sent unes mobilitzacions que aniran increixent. La més important de les convocades a Catalunya discorrirà pel centre de Barcelona. S'ha convocat a les 12 hores i recorrerà un tram del Passeig de Gràcia amb l'avinguda Diagonal per acabar a l'altura de Gran Via. Aquesta setmana el concessionari Motor Múnich de Sabadell ha presentat el nou BMW Sèrie 3. Ho ha fet de manera espectacular. Un helicòpter ha alegrat el model i ha sobrevolat l'Hotel Vela de Barcelona. Aquesta imatge ha anat acompanyada de la presentació oficial que s'ha fet a l'interior de l'hotel. A l'acte han assistit famosos com Dani Clos, campió de Fórmula 2, Sergi Barjuan i Julio Salinas, membres del Dream Team del Barça. El nou BMW, millorat en disseny i eficiència, es pot adquirir en format esport, luxuri i modern. El concessionari Motor Múnich de Sabadell és el més antic de les comarques de Barcelona, amb 23 anys d'història. La nova oficina Sabadell Habitatge ha obert les seves portes aquest divendres a la primera planta del despatx Lluc. Manuel Bustos, alcalde de Sabadell, ha presentat les noves instal·lacions des d'on es pretén atendre, respondre i intervenir en totes les demandes ciutadanes relacionades amb temes d'habitatge. Si fa uns anys les polítiques d'habitatge era construir habitatge per generar oportunitats a les persones, famílies que no disposen de recursos suficients poguessin accedir a un habitatge digne, per tant, les polítiques de construcció d'habitatge, bàsicament de propietat, al llarg d'aquest recorregut les problemàtiques lligades a l'habitatge han canviat.
Sabadell Habitatge es tracta d'un espai d'atenció únic que aglutinarà diversos serveis d'informació, gestió i tramitació, tals com demanda d'habitatge de protecció oficial, ajuts i subvencions, rehabilitació i millora d'habitatges o edificis, cerca de lloguers i promocions, o inclús assessorament en cas de risc de pèrdua de l'habitatge. Qui pot adreçar-se? Qualsevol ciutadà que sigui sabadellenc, que tingui una problemàtica i que pensi que nosaltres podem donar-li resposta i podem acompanyar-lo. Aquesta iniciativa neix de la necessitat de reforçar les polítiques socials d'habitatge en la delicada situació econòmica actual. L'objectiu és ajudar el ciutadà en el que sigui possible i oferir solucions a problemàtiques relacionades amb l'habitatge, des del desnonament fins als conflictes entre veïns. Hem d'aplicar el sentit comú a la situació que tenim, que és molt més greu, molt més difícil de la que fins i tot a vegades nosaltres mateixos som capaços de percebre. I per tant hem de gestionar-ho de manera raonable, amb sensibilitat, evitant els abusos. Ubicat al despatx Lluc dins les dependències de Sabadell Atenció Ciutadana, Sabadell Habitatge atendrà el públic de dilluns a dijous de 9 del matí a 2 del migdia i de 4 a 6 de la tarda i els divendres de 9 del matí a 3 de la tarda. Aquest dimecres a les 3 de la matinada s'ha produït un esvoranc al carrer Manuel de Falla, al barri de Can Rull de Sabadell. Una furgoneta estacionada justament al costat ha quedat enfonsada al forat, provocat per una avaria a una canonada. Les causes del trencament de la canonada encara es desconeixen. Es tracta d'un tub d'1 metre de diàmetre i 6 quilòmetres de llargada. Malgrat l'avaria i l'espectacularitat de les imatges, els veïns propers a la zona no s'han quedat sense subministrament d'aigua. A la 1 del migdia, es deia que l'avaria podia estar solucionada en 36 hores. Els tècnics s'afanyaven en arreglar el forat. Carnestoltes és aquest cap de setmana. Hi ha molts sabadellencs disposats a posar-se la millor disfressa. Nosotros vamos a ir disfrazados del grupo El Enfado, los artistas que han sacado los éxitos y estas cosas. De Superman. Ara anem a mirar a veure quines talles són i quins preus. Bueno, ens disfressem les dues de parelles i jo em disfressaré de pasta de dents i de raspall de dents. Pues és com de pirata fantasma. Jo em disfresso del Jack Sparrow, del Pirates del Caribe. Jo no em disfresso. Jo aquest any no em disfresso. Jo aquest any no em disfressaré. Pues jo em disfresso de submarinista. De pirata. Bueno, estem mirant, perquè el que buscàvem no ho trobàvem i a veure si fem algun complement per la disfressa. Una pistola o algun trabuc o alguna cosa així. Alguns aniran de pirates, d'altres no es disfressaran, però tots gaudiran a la seva manera de la festa. No. ¿Por qué? Bueno, porque no iremos a ninguna fiesta, de momento no. Encara no ho sabem. La crisi encara és present i els ciutadans es gastaran entre 10 i 15 euros en disfresses. Els locals de venda d'aquests productes han rebaixat els preus per fer-ho més assequible. La crisi fa mal perquè ens hem d'ajustar els preus del mercat, hem de tindre disfresses econòmiques, basant des de 10 euros, 15, 20, 25, 30, 50, però basant en un preu econòmic. La Rua de Carnestoltes, d'altra banda, serà a les 5 de la tarda i sortirà de Francesc Layret fins al final de la Rambla. Hi participaran un total de 18 entitats, que conformaran 12 carrosses i 14 comparses, segons ha informat Jaume Manyosa, president de la Federació Sabadell Cultura i membre del grup Disbauxa, organitzador de la Rua. Enguany, més de 1.000 persones faran possible la Rua de Carnestoltes. La majoria d'entitats participants són de Sabadell, però també n'hi ha de Montcada i Reixac, Sant Quirze, Castellà i Polinyà. Com a novetat, aquest any hi haurà un concurs infantil de disfresses que tindrà lloc dissabte a la plaça Doctor Robert a les 7 de la tarda. Allà també hi haurà animació i un taller de màscares. El cartell de Carnaval d'enguany a Sabadell, d'altra banda, és aquest: una barreja de pirates, gats i pallassos. Les farmàcies del Vallès Occidental han començat a incorporar una nova figura. Es tracta del dermatòleg virtual, la projecció d'un metge en 3 dimensions que ens ajuda a cuidar la nostra pell. 7 de cada 10 dones tenen la pell sensible i aquest personatge dona recomanacions per millorar-la. És veritat que ha pujat molt el nivell de preocupació de la gent pel sol, per protegir-se del sol, que durant l'estiu realment la gent es protegeix molt i cada vegada més i amb proteccions més altes, que fins i tot s'estan fent tractaments orals per protegir el sol des de dins.
però ens manca entendre que en el nostre país el sol hi és tot l'any. Els espanyols tendim a cuidar la nostra pell a l'estiu i oblidar-la la resta de l'any. Si volem tenir una pell més fina, hem de seguir les seves recomanacions. Aquest personatge el que ens informa és del tractament, en aquest cas, sobre les arrugues a la pell, per pells molt sensibles. Sí que hi ha estudis que demostren que entre un 7 i un 10% de la població té la pell sensible, i és aquí a la farmàcia on els podem oferir aquest tipus de tractament per pell sensible, perquè tenim productes amb aigües termals, sense parabens, amb un coneixement molt alt del producte que tenim i de la pell de la persona. La iniciativa s'ha aplicat a Barcelona i aviat es portarà a Madrid. Ahora en Europa somos el primer país que lanzamos el tratamiento antiedad y es la primera vez de lo que sé yo que se lanza ese tipo de iniciativa. Y efectivamente Barcelona es la primera provincia donde empezamos esta iniciativa que después se ampliará al resto de España, pero sí lo tiene la provincia de Barcelona en primicia. El dermatòleg s'activa quan detecta moviment i comença a parlar. De moment, la iniciativa ha estat ben acollida pels ciutadans. El Rally de la Llana torna un any més a Sabadell. Serà el proper 25 de febrer i tindrà 375 quilòmetres. El Motorclub Sabadell organitza, com cada any, aquesta 8a edició. 120 cotxes participaran enguany a la cita, així com més d'una vintena d'equips. La sortida del primer participant sobre el pòdium, situat al Parc Catalunya, està prevista per les 12:30 hores del dia 25, arribant l'últim participant abans de les 12 de la nit. Tots els cotxes participants tenen més de 25 anys. Com els anys anteriors, els participants estaran agrupats en 5 categories de clàssic regularitat: màster, que són els 10 primers classificats absoluts del 2011, classe E, cotxes fabricats entre 1950 i 1960, classe F, els fabricats entre el 61 i el 70, classe G entre el 71 i el 80 i classe H entre el 81 i el 83. A la presentació de la competició sabadellenca van assistir representants del món del motor com Jaume Alguersuari o Miqui Monràs, que van parlar sobre el seu futur professional. Sobre el meu futur, com has dit, estem intentant buscar pressupost per seguir corrent aquest any de Fórmula 2, intentar repetir per guanyar el campionat i aquest any cada any és més complicat per tots els problemes que hi ha, de la crisi, com ja sabeu, i ara trobar pressupost per córrer és molt difícil i lluitarem per trobar-ho, segur que estarem allà. La realitat és que ara estic aquí, o sigui que de moment no tinc moltes coses previstes pel futur, perquè suposo que tampoc hi havia tantíssimes ofertes, i content una mica per tota la temporada com va anar, el treball a la Fórmula 1 i totes les temporades que he tingut allà, i espero que no acabi aquí la meva carrera professional, espero que continuï. Com a novetat, aquest any hi haurà el primer concurs de fotografia del Rally de la Llana. Es premiaran les 3 millors fotografies i s'exposaran amb les finalistes a Fira Sabadell. L'Ajuntament de Sabadell i la Reial Federació Espanyola d'Atletisme ja es preparen per rebre una de les competicions esportives més importants al país després de 43 anys a Catalunya. El Campionat d'Espanya Absolut d'Atletisme, que tindrà lloc el 25 i 26 de febrer a la pista coberta de Sabadell. Planteja rebre aproximadament 500 participants de tot el territori espanyol, amb la finalitat d'obtenir les marques mínimes de selecció imposades per l'Associació Internacional de Federacions d'Atletisme, per participar en el Campionat del Món en pista coberta a Istanbul 2012, el 9, 10 i 11 de març. El regidor d'Esports, Josep Ayuso, acompanyat pel president de la Federació Catalana d'Atletisme, Romà Cuyàs, ha explicat la importància d'aquest esdeveniment a Sabadell. A l'acte es farà un merescut homenatge als sabadellencs que des de Roma el 1960, amb Pep Molins i els esportistes paralímpics, han representat a la ciutat a uns Jocs Olímpics. Figures com l'olímpic Miguel Quesada o el jove Xavi Carrión donen el seu suport en aquesta ocasió com a competidors i representants de la seva ciutat, animant els sabadellencs a inscriure's fins al proper dimarts. Com ha dit el president de la federació i els de l'Ajuntament, que l'estadi s'ompli, que faltin llocs, perquè és sortir a pista i veure tota la pista plena de gent i a vessar, et puja la moral i t'agrada molt a molt córrer així. Jo animo a tota la gent de la ciutat a que vingui, que gaudeixi de l'atletisme, que és un esport que aquí a Sabadell hi ha molta gent que el practica, però no el veig tan competint, no? I seria maco que vinguessin a la pista.
Els horaris de la competició estan prevists perquè la ciutadania pugui participar d'aquest campionat, que es desenvoluparà al matí i la tarda del dissabte 25 i al matí del diumenge 26 amb l'entrada gratuïta per a tothom. La màgia del Circ Cric ja ha arribat a Sabadell i a partir de dissabte podrem gaudir del seu nou espectacle Els racons de la memòria. Però la trup de Tortell Poltrona no ha vingut sola. Els acompanyen la Trova Kung Fu, que la nit de divendres omplirà a ritme de fusió rock i rumba la carpa instal·lada a l'Eix Macià. Serà que és que casarem el llenguatge del circ amb el llenguatge nostre. I és el repte que tenim i esperem que sigui màgic i únic per aquella nit, perquè de fet això només passarà aquesta nit, una barreja així entre el llenguatge més de la rumba catalana i bastanta influència de la llatina, de la cúmbia i de la música colombiana per l'acordeon, doncs està bé. Rúmbia ballesana. Des del seu origen al 2006, la Trova Kung Fu s'ha dedicat a crear cançons plenes d'energia i escampar el bon rotllo per allà on passava. Aquest divendres arriben a Sabadell disposats a captivar el públic amb el seu estil personal. Un nom així una mica conceptual, es barreja entre la trova com a grup de trobadors, una mica, el que passa que potser són més joglars que trobadors, però com a grup de trobadors, i el Kung Fu perquè en xinès mandarí vol dir aconseguir una habilitat o una virtut mitjançant l'esforç i la constància. Perquè és com entrar dintre d'una bombolla màgica al circ, on s'atura el temps, i crec que pel públic també, és el valor afegit, però ja no només l'espai, sinó que a més, com que hem d'actuar dins de la pista, i les graderies arriben fins a peu de pista, llavors la diferència més gran entre els altres concerts que hem fet és que abans deixàvem entrar el públic a la pista, aquest cop s'haurà de quedar a la graderia, i haurem d'omplir la pista circ. La Trova Kung Fu canviarà els escenaris per les instal·lacions del circ per interpretar cançons dels seus dos treballs, Clavell Morenet i A la panxa del bou, i també tocarà alguns temes inèdits. Al circ tocarem 4 o 5 temes nous, en tenim bastants de maquetejats, però no ens estem plantejant si gravarem disc o no, estem gravant i fent les cançons i tocant-les i assajant-les, però no ens hem plantejat encara si traiem un disc o no. Malgrat que la Trova Kung Fu oferirà un únic concert el dia 17, el Circ Cric deixarà muntada la seva carpa fins al diumenge 26 de febrer, brindant-nos la possibilitat de gaudir del seu espectacle durant 5 actuacions. Bueno, no sé si la gent coneix el Poltrona i el Circ Cric, però jo crec que qui no ho conegui val la pena intentar-ho conèixer perquè val la pena. És superbonic i nosaltres intentarem fer aquest casament entre els dos llenguatges i esperem oferir un espectacle únic i irrepetible i que la gent aconsegueixi sortir d'allà havent aturat el temps durant una bona estona. Totes les tardes aquí, a Canal Català, Catalunya Opina, a partir de 6:15. Com sempre, la paraula forma part de la nostra actualitat. Ara som-hi, som-hi! Has d'empènyer els pedals amb els peus. Saps fer-ho? Per què ha de tenir tot el poder i els diners dels Càrcer? Ara nosaltres en traurem profit de tot això. Què vols dir ara? De tot el que té. M'agrada, Eva. M'agrada molt. Tinc una idea, amor meu.
Càrcen i Càrcen, advocats. ¡Ayúdame! Cuando surgió la idea de la fundación no pensé si era oportuna. Pensé que era lo correcto. ¿Por qué no nos lo contaste desde el principio? Con lo mal que lo has tenido que pasar tú sola. Nosotros siempre te vamos a apoyar, hagas lo que hagas. Me han dicho que has presentado una denuncia contra el fiscal jefe por prevaricación. Por una vez he tenido que darte la razón. Había algo extraño en mi nombramiento. He estado en la dirección del GPS de Espinosa. Era una casa abandonada. Tiene demasiados ojos y oídos en todas partes, no solo en este juzgado. Hace 6 días sus padres denunciaron su desaparición. Ha asesinado a un hombre de manera brutal. ¡Es ambulancia, joder! ¿Te obligaban a prostituirte? Un incendio en la guardería en la avenida Reyes Católicos. Te lo diré de forma muy sencilla para que hasta tú puedas entenderlo. Deja en paz a mis hijos. No ens deixarem trepitjar per la caverna. No deixarem que Mourinho ens fiqui el dit a l'ull. Defensarem, com sempre, els interessos del Barça. Aquí a la Ronda, a Canal Català, tenim aquest compromís amb vosaltres. No ens arronsarem, no us arronseu. Que tremoli la central lechera. De dilluns a divendres a les 23:30 us espero a Canal Català. Una tómbola, tómbola, la vida es una tómbola, tómbola, de luz y de color, y el ritmo de la tómbola, tómbola, y el ritmo de la tómbola. L'anàlisi del partit. Els debats més aferrissats. L'actualitat des del punt de vista més perico. Cada dilluns i cada divendres t'expliquem què passa a l'univers blanc-i-blau al Canal Català. Torna Pericos Online Televisió, els dilluns i els divendres de 9 a 10 del vespre a Canal Català. Bona nit. Aquí la Càmera de la Propietat Urbana de Sabadell i Comarca. Tornem a començar una nova temporada. Estarem amb vostès tots els dimecres a les 11 de la nit al Canal Català Vallès. Las mismas fuentes en Colombia han confirmado hace unas horas la muerte del presunto narcotraficante Rafael Duque. ¿Cuánto tiempo cree que podemos sostener la idea de que ellos piensen que yo estoy muerto? ¿Cómo se llama esa chica? Si esto se sabe y se comienza a hacer preguntas, el Duque está muerto. Tú tampoco vas a ayudarme. ¿Y en un nightclub hay algo para mí? El nightclub lo lleva el gitano. ¿Sabes qué? Que yo soy mejor que todas tus mujeres juntas. Sopa boba, sopa boba. Os he reunido para deciros algo tan sencillo que espero que entendáis fácilmente. Anda. El trabajo que estáis realizando es... Tenía más agujeros que un campo de golf. Pues menos mal que se ha quitado los rulos porque yo creo que le apretaban las meninges. La verdad es que el chaval es majete, ¿eh? ¡Una mierda! Eso es lo que es.